Convergència no només participarà a la manifestació, sinó que pretén activar tots els seus resorts i tots els seus actius possibles i tota la seva capacitat humana per convèncer quanta més gent millor de que hi participin, que hi siguin presents, que hi siguin actius cívicament, serenament, però amb el coratge que suposa reivindicar i apel·lar a la llibertat de Catalunya, que és finalment el gran ventall, el gran aixopluc que entenem que ens planteja i que ens ofereix aquesta manifestació popular de la Diada Nacional de Catalunya. Nosaltres no tenim voluntat d'aparèixer amb cap lema i amb cap reivindicació que no sigui la pròpia de la manifestació. El lema de Catalunya, nou estat d'Europa, el compartim, coincideix plenament amb les tesis que aquest partit va aprovar en el seu darrer congrés a Reus el darrer mes de març d'enguany mateix, i a més entenem que coincideix plenament amb la dinàmica del dret a decidir, de com es va articulant encara més capacitat d'autogovern per les nostres institucions.